La penya esportiva continua en zona de play-off d'ascens a Primera Federació després de l'empat amb el València Mestalla. Ha estat un partit sense grans ocasions. Més domini del filial valencianista sense gran patiment per als de Santa Eulària. Els de Manolo González continuen lluitant en la part alta de la classificació. El Formentera, per la seva part, ha empatat a casa del Cué, l'Ebre. Ha estat un partit poc vistós. La més clara l'ha tenguda l'equip local al minut 90, però la defensa del Formentera ha tret la pilota a la línia de gol per mantenir l'empat a 0 al marcador. Els de Michel Alonso lluiten per entrar al play-off, però no han guanyat en les tres darreres jornades. Els gols han arribat en els partits dels equips balears en descens. El CD Eivissa ha salvat un punt després de posar-se dos gols a baix a Can Mises 3. José Solves ha avançat l'Alzira en el 15 de la primera meitat. Pitu ha ampliat l'avantatge 8 minuts després, amb un golaç de vaselina. Yo creo que todavía estábamos más pendientes de jugar partido contra el Betis que contra el Alzira. Yo creo que mentalmente se lo hemos dicho, que era un partido de complicado. El CD ha escurçat el marcador a 5 del descans amb aquesta rematada de Marc Mas. L'empat no ha arribat fins al 81, obra de Juan Antonio. Diego Marín ha tingut la victòria en la darrera acció per al CD. La sensación de haber remontado con la sensación de una buena segunda parte, pero dolido por el resultado. El equipo quiere ganar y los jugadores quieren ganar. Y cuando llevas una dinámica como la nuestra en Liga o lleva el equipo una dinámica así, necesitamos una victoria para cambiar el ánimo. També continua ben ficat a la zona de descens el Mallorca B. El filial vermell ha empatat a casa davant el Deportivo Aragón. Les coses havien començat bé, amb l'1-0 de David Valverde al minut 19. Abans de marxar vestidors, la igualada del filial saragossista. Els jugadors del Mallorca li han reclamat a l'àrbitre que ja s'havia complert el temps reglamentari. Un punt que no satisfà els mallorquinistes, que han de sumar de 3. Es queden a 4 de la salvació.